Molt bé, doncs això és la ISO 200. Segurament no es deu veure una puta merda. Amb l'ISO 800 es veu així, vale? Jo crec que s'hauria de poder posar més llum. Hola, com estàs? Hola, com estàs? El meu nom és Andreu Gallard. Soy Troy McClure. I potser em recordis d'altres vídeos com 18 forats a no sé quin camp i no sé quin altre. El tema és que avui us parlaré de 10 coses que jo odio del pitch and pat. La primera és... No ho sé. No sé, potser seran 5 coses, perquè no es dona per dir-ne prou. Vaig a mirar com queda aquest vídeo, perquè vull veure si se'm veu bé, i vull veure si es veuen bé també el que tinc al fons, perquè és una puta merda horrible. Bé, ara la llum ja és una altra cosa, veritat? Potser se'm veu massa així, Aquest puto mostatxo, tio. Clar que necessito trobar un setup. És que són tantes coses que no tinc llums per anar ficant. Mira com està el tema. Horrible. Ja, sí que és veritat que la llum així, it's nice, Aquest polo potser que me'l cordi fins a dalt. Perquè se'm veu, saps? 5 coses del pitch and pat. Estic pensant i no em ve res al cap, tio. Per què? Bueno, no sé si aquest pla serà millor. Estic una mica més lluny i... ja saps. Hauria de posar piles al rellotge i netejar el sofà. L'altre és gravar-me parlant mentre faig un vídeo. I gravar-ho directament amb el gravador de sons de l'aplicació del mòbil, que és molt millor, diguéssim, del micròfon de la GoPro. Aquest micròfon és molt millor. Que sí? Vinga, som-hi. Bé, doncs jo crec que aquesta seria la millor configuració de la càmera, vale? La gravació... Ah, i deixa'm... No tinc engegada la llum d'aquí, no, però deixa que l'engegui. I això d'aquí darrere, doncs no sé què dir-te. Ho podria deixar així tancat. O... Tinc la porta oberta perquè entrin els followers, però no entren. Va, veniu! Doraemon, el gat còsmic. Clar que gasto molta electricitat amb aquell setup. I he obert aquesta llum d'aquí darrere, tot i que veig moltes pampallugues. S'han anat les pampallugues, a tomar pel cul. Falta una llum de vermella per enfocar això d'aquí, tio. Una llum que enfoqui això d'aquí darrere i ja ho tinc. Bé, doncs ara sí que ja completament tinc el setup acabat. Ok, tenim aquesta llum d'aquí que il·lumina aquest cantó, llum càlida, llum freda. Jo estic al mig de 2 quadres. Bé, doncs ja estaria. Una mica canviaré aquests quadres d'aquí. Si aquesta no és la millor configuració, que vingui algú i m'ho digui.